Hi ha passavolants, passejants, sabadellencs tots, presents avui a la plaça. Com cada divendres fem el divendres de reflexió, la gent que venim cada dia de 12 a 1 a aquesta plaça, primer reivindicant la llibertat dels presos polítics, arrel de que es va despenjar la pancarta que hi havia a la façana de l'Ajuntament, i ara continuant reivindicant la llibertat dels presos polítics perquè no estan lliures, no són lliures encara que estiguin al carrer, i l'amnistia, la República Catalana i, per tant, la independència. Avui començarem aquesta reflexió amb un crit. Què diu? Poble català, posa't a caminar. És un crit molt vell, és un crit que fa 40 anys. La marxa de la llibertat va començar el 4 de juliol del 76 i va recórrer durant 72 dies pobles i ciutats de Catalunya, reivindicant els punts que van ser també el lema de l'Assemblea de Catalunya: llibertat, amnistia, estatut d'autonomia i coordinació democràtica. Estem on estem i hem de continuar la lluita per la llibertat, per l'amnistia i ara sí, per la independència i la república. I ho farem amb moltes accions, sempre dins de la no violència, i ara tenim l'oportunitat de fer-ho també caminant. La Travessa per la Llibertat, magnífica iniciativa d'en Jordi Turull, que anirà de Portbou a Arnès i que comença avui a la maternitat d'Elna, a la Catalunya Nord. La Via Pirinenca del 2022, organitzada per entitats basques i catalanes, i que el dia 10 de juliol es concretarà el seu recorregut i com anirà tot, amb una il·luminació al cim del Pedraforca i del Ayako Arria, un pic bas. Tenim coses concretes a fer, les necessitàvem, oi? Primer, organitzant-nos per anar a la Travessa per la Llibertat. Proposem que els qui hi vulguin o puguin anar facin una proposta concreta al grup d'amnistia i intentin organitzar els grups de cada tram on hi vagin. Més endavant veurem com va la Via Pirinenca i farem el mateix. Però hi ha més propostes d'acció i caminades. Ara la que creiem més important és la que ahir va explicar l'Assemblea Nacional Catalana amb la col·laboració d'Òmnium Cultural i l'AMI de l'11 de setembre i l'1 i 3 d'octubre. I a més les que s'organitzaran durant l'estiu. L'11 de setembre es vol aquest dia, aquesta vegada, aquest any, lligar amb l'1 d'octubre, fent que l'11 de setembre va ser una desfeta nacional, però amb tota la dignitat del poble, fins a morir inclús amb les bombes dels Borbons, i l'1 i el 3 d'octubre com a una gran victòria de l'autodeterminació del poble, on, a pesar de tota la maquinària brutal de l'Estado, que a més no va tenir grans escarafalls en portar les forces d'ocupació, els barcos, i no van portar tancs perquè hauria escrit un malament, però allò va ser una gran victòria del poble, que ens vam imposar aquesta maquinària de repressió i ho vam fer, i ho tornarem a fer. Doncs això que parlàvem era que l'Assemblea Nacional, junt amb Òmnium i l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, proposen per l'11 de setembre i amb el lema "Lluitem i guanyem la independència" un seguit d'actes. Concretament, el més important serà la concentració a la plaça Urquinaona, anant per la Via Laietana, per Isabel II, Marquès d'Argentera i Parc de la Ciutadella fins al Parlament. Això serà l'11 de setembre, per pressionar les nostres institucions perquè no s'estiguin de res, perquè sabem que la independència, si es aconsegueixi l'autodeterminació, serà per vies unilaterals. L'Estado no ho voldrà mai, això, com no ha volgut cap Estado, o quasi cap, de totes les nacions que s'han anat independitzant, que us recordem, són 125 nacions independents aquest segle només. A part d'aquesta manifestació,
Òmnium després proposa la Festa per la Llibertat, que sempre s'ha fet allà a la Ratió, després de la manifestació per estar junts i gaudir una mica de la música i de les paradetes. El cap de setmana de l'1 al 3 d'octubre encara no està ben definit quines seccions es faran, però també continuarem tenint oportunitats per sortir al carrer i reivindicar la nostra amnistia, l'autodeterminació i la independència. La repressió no s'atura i nosaltres no podem aturar-nos. Ja sabem, els tribunals de comptes, els judicis pendents, l'indult que no val per res, més que per tenir-los al carrer, però amb l'espasa de Damocles a sobre, igual que tots nosaltres, en el moment en què fem alguna cosa efectiu per no fer cas a les condicions dictatorials de la democràcia espanyola. L'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, va dir també clarament que a tots els municipis, com a mínim els alcaldes són independentistes, o les corporacions, es faran actes el dia 11 d'octubre o abans, i pensen cridar la gent també perquè vingui a Barcelona. Ha dit concretament el representant de l'AMI que el món municipal serà definitiu per aconseguir la república. Evidentment, cada municipi ha de fer la seva proclamació de la república. I crida a tots els municipis per seguir lluitant per la república. Per això el govern ho sap, i per això també hi ha una llista d'alcaldes que estan pendents de judici i de repressió. Bé, ara caldrà posar-se en marxa. Jo crec que el trajecte aquest que ens expliquen és per dir alguna cosa, però és que Barcelona estarà plena, no aquests carrers, més carrers estaran plens de gent aquell dia. És que no podrem ni caminar, és el que esperem i és el que hem de fer. Aquí a Sabadell haurem de preparar també, junt amb l'ANC i a totes les entitats que vulguin incorporar-se a l'organització, per preparar aquesta anada a la manifestació i a tots els actes de l'1 i el 3 d'octubre, i a més els que s'organitzaran durant l'estiu, perquè també es faran actes similars als que es van fer alguns altres anys, a les platges, als carrers, a les places. Ens hem d'apoderar i hem de tornar a agafar l'energia, la il·lusió i la determinació per la lluita contínua cap a la República Catalana. Endavant les atxes. Independència.